de vuestros logros y en ocasiones de vuestros desalientos, para poder ser hoy protagonistas de esta ceremonia, lo que hace ser más emocionante esta ceremonia. Estamos seguros de que las lecciones que nos han transmitido perdurarán en nuestras mentes y corazones. Y lo que nos quede, realmente lo que queda en la memoria es finalmente la educación. Tenemos el poder y la responsabilidad de moldear el futuro y hacer una diferencia positiva en el mundo. Benvinguda padrina de la promoció, president del Col·legi d'Arquitectes Tècnics, Jordi, responsable del programa Alumni, també la Laia, la cap d'estudis, president del Col·legi de Geomàtica. He de saludar més que ningú a nosaltres, els estudiants, que són els autèntics protagonistes d'aquest dia, però també als seus pares, sense els quals no estaríem aquí, perquè sé que us han donat tot el suport durant tot aquest esforç que heu fet per acabar la carrera, i també, per suposat, als professors, al personal d'administració i servei, a tot el personal que fa possible que aquesta universitat funcioni cada dia. A tots us dic, amics i amigues,
Avui és un dia de felicitacions, no? És un dia de felicitar-vos. Però abans de felicitar-vos, us vull donar les gràcies. Us vull donar les gràcies perquè ara fa 4 anys o 5 o l'any passat, si sou estudiants de màster, vau decidir confiar a l'Escola d'Edificació de la UPC i a la UPC la vostra formació en un moment tan important de les vostres vides. Per tant, el mèrit aquí tot és vostre i nosaltres estem aquí per ajudar-vos en aquest camí i us hem d'agrair que confieu en nosaltres per guiar-vos en aquests primers passos de la vostra carrera professional. Graduats i graduades, dona forma a aquest país. Perquè quan vosaltres aneu pel carrer, quan tothom va pel carrer, què veu? Doncs veu l'obra de molts arquitectes, de molts enginyers que han fet els edificis i les infraestructures en els que després vivim, com ha dit el president també, aquestes decisions que prendreu influeixen en la vida de tantes persones que realment és la mostra de la importància de la feina que fareu a partir d'avui.